Què tal? Com estan, amics, amigues? Molt bona vesprada. Benvinguts una jornada més a aquest espai d'informatius TVA, el programa de l'única televisió de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castellà, en el qual un dia darrere altre tractem de recopilar per a vostès les quatre principals informacions que han tingut lloc en aquesta jornada, en aquest cas, en aquesta de divendres, dia 12 de febrer de l'any 2021. Posem punt i final a una nova setmana i ho fem repassant l'actualitat. Ja saben que ho fem amb quatre principals notícies que són les que abordem en format audiovisual en aquest espai, però també sabem que poden trobar la resta de les informacions que han caracteritzat aquesta jornada i totes les anteriors des que fou activada la nostra pàgina web, precisament en ella, en la pàgina web www.tv-a.des. Ahí tenen tota la nostra hemeroteca, totes les informacions que venen caracteritzant l'actualitat hacia l'interior de la província d'Alacant. Però és moment ja d'entrar en matèria per a conèixer aquestes quatre principals notícies. La primera d'elles ens parla d'esport i d'un esdeveniment que esperem i desitgem que pugui dur-se a terme així a les nostres comarques i en general a tota Espanya, perquè es tracta d'una nova edició de la Volta Ciclista a Espanya. Sabem que aquest esport afortunadament va poder celebrar les seues principals carreres en el passat any 2020 sense públic i amb una sèrie de restriccions. Però enguany i després ja d'uns anys de buit sense veure-la per ací, per les nostres comarques, concretament dos, tindrem de nou una nova edició de la Volta Ciclista a Espanya travessant l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castellà. Serà en la setena etapa en la jornada del divendres, dia 20 d'agost. Una jornada que estarà caracteritzada per les pujades a diferents ports de muntanya. Fins a 7 caracteritzen aquesta etapa que eixirà de Gandia i acabarà al balcó d'Alacant del terme municipal de Tivenys, la Serra del Maimó. Una pujada ben dura que cribarà en els primers compassos de la carrera quins són, o almenys quins alguns d'ells seran els favorits per a emportar-se una nova edició de la carrera ciclista per antonomàcia, així a Espanya, la Volta Ciclista a Espanya. Travessaran localitats com Alcoi, com Cocentaina, com Benilloba, es pujarà al port de Benifallim, el port de Tudons, el port de Tibi, ahir eixa pujada final al balcó d'Alacant. Inèdita en la Volta a Espanya i duríssima, els ho puc assegurar. Més informacions. En aquest cas anem a abordar una altra que ens porta a parlar d'un dels sectors afectats durant aquesta crisi econòmica relacionada amb la pandèmia de la Covid-19 a les nostres comarques, però a moltes altres valencianes. Es tracta dels artesans de la festa. Parlem així a l'Alcoi, el Comtat i la Foia de la Festa de Moros i Cristians, amb centenars de persones, amb moltes empreses que tenen a veure amb aquest món i que porten ja vora un any completament aturades i sense rebre cap ingrés amb el que això comporta per a la seva economia i per a la seva supervivència. Ara, dins del Pla Resistir, el Consell ha aprovat en aquest mateix matí de divendres, dia 12 de febrer, ajudes per valor de 7 milions d'euros orientades a aquest sector, a tota la comunitat valenciana, ja siguen foguerers, fallers, moros i cristians i la resta de les festes que celebren al territori valencià. Aquestes ajudes van orientades a contribuir al manteniment en aquests temps de pandèmia d'una indústria relacionada amb l'artesania festera que no sols forma part del fet de nodrir d'indumentàries o d'elements als festers i a les festeres, independentment, com dèiem, de quina festa es tracte, de falles, de fogueres, de moros i cristians o de la festa que es tracte, sinó que el que es tracta és també defensar aquests actors importants en una part de la idiosincràsia i de la cultura del poble valencià, com són les seues festes i tradicions. El període per a demanar-les està obert entre l'1 i el 15 de març per a tractar amb aquestes ajudes 7 milions d'euros, recorden, dins del Pla Resistir i amb fons europeus, de mantenir actiu aquest sector fins que la normalitat torni i puguen de nou posar-se en marxa. La idea és que la mínima xifra d'ells es queden pel camí gràcies a aquestes ajudes i a superar prontament la pandèmia perquè puguen tornar a operar. Més informacions. En la vesprada d'ahir van conèixer una de les decisions més dures tal vegada que hagi tingut que prendre durant les darreres setmanes la Generalitat Valenciana. El Consell ha aprovat prolongar durant 2 setmanes més les mesures restrictives de la Covid-19 per a controlar la xifra de nous contagis i sobretot la incidència del coronavirus a tota la comunitat valenciana. Això suposa que tota la regió seguirà fins l'1 de març confinada perimetralment les ciutats de més de 50.000 habitants
que sí, a les nostres comarques afecten únicament de la ciutat d'Alcoi, també romandran confinades perimetralment entre la vesprada de divendres i la matinada, el matí, les primeres hores del matí del dilluns, fins el proper 1 de març, els propers 3 caps de setmana. Això suposa la reiteració en aquestes mesures que responen a que s'ha millorat en quant a les dades de seguiment de la pandèmia, però no massa, és a dir, la incidència acumulada continua prop dels 800 punts, això suposa triplicant el risc extrem de contagi per coronavirus. De fet, aquest és l'indicador al que es vol arribar, inclús més davall d'aixòs 250 casos per cada 100.000 habitants per a rebaixar o començar a desescalar ja d'una forma més o menys segura, sense un temor massa acuciant com el que podria donar-se a hores d'ara de que puguen repetir-se més onades, en aquest cas la quarta, a pesar de que ja s'ha encetat la vacunació. El comerç continuarà tancant a les 6 de la vesprada, les instal·lacions municipals i esportives continuaran tancades durant com a mínim les dates que queden fins al proper dia 1 de març. Però avui és divendres, avui s'han actualitzat les dades de seguiment de la pandèmia, les abordarem després amb la notícia que porta TVA als informatius del grup Esavi, especialment en informe Covid, que arribarà d'ací una estona a l'única televisió de l'Alcoi, al Comtat i la Foia de Castalla, però hem de parlar-los de les dades que s'han registrat a la ciutat d'Alcoi. D'una banda, dades molt positives. La ciutat apenas s'ha registrat menys de 50 contagis des del passat dimarts, xifra que suposa una davallada molt més que considerable, tenint en compte que fa apenas 2-3 setmanes estàvem parlant de vora 1.000 contagis en cada nova actualització. Aquestes dades marquen que la incidència a la ciutat d'Alcoi ha davallat per davall de la mitjana de la Comunitat Valenciana, que s'ubica en els 777 casos per cada 100.000 habitants. La ciutat d'Alcoi no arriba als 740 després d'haver registrat aquesta minva importantíssima en els nous contagis. Però hi ha un factor més preocupant, i és que, com ja vam avançar a Informatius TVA, les pitjors conseqüències, les més dramàtiques d'aquesta situació, és que aquelles persones que pateixen els episodis més greus de la malaltia resten ingressades durant moltes setmanes més, a banda de les dues habitualment o les tres setmanes en les que es sol passar tot el període d'incubació i de símptomes de la Covid-19. Així que aquestes persones, les que registren un estat més greu de la malaltia, poden arribar inclús, de fet ho lamentem moltíssim perquè ja ha ocorregut de massa ocasions i els ho hem contat a Informatius TVA, poden perdre la seva vida. I des del passat dimarts fins aquest divendres han sigut 19 persones únicament de la ciutat d'Alcoi, de les 35 en què s'ha augmentat la xifra de víctimes mortals de la pandèmia a les nostres comarques. 19 d'elles a la ciutat d'Alcoi en 3 úniques jornades. Aquest és l'indicador més preocupant que caracteritza una informació que els ampliem a continuació. Poblacionalment, la ciutat d'Alcoi és la que habitualment registra unes xifres absolutes més inflades respecte al seguiment de la pandèmia a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, un fet que la fa liderar les classificacions de tots els indicadors en termes absoluts a l'interior de la província d'Alacant, cosa que, a pesar de la notable millora en les dades, ha ocorregut també en l'actualització d'aquest divendres 12 de febrer. La capital de l'Alcoià ha batut de nou el rècord de morts de les darreres setmanes, registrant una xifra de víctimes que no es donava des de l'inici de la pandèmia amb el virulent brot que va registrar la residència Domus Vi de la localitat. Llavors, el virus es va emportar la vida de més de 70 dels seus 140 usuaris entre març i juny de 2020. Ara, entre el dimarts 9 i aquest divendres 12, la ciutat dels Ponts ha sumat la tràgica xifra de 19 morts més per coronavirus, tot en la que ha resultat la millor actualització en quant a la resta d'indicadors de l'any 2021 a la ciutat. La xifra de contagis únicament ha crescut en 47 casos, cosa que no ocorria des de mitjans de desembre, sent dels contagis actius 434 a hores d'ara. Dades que han possibilitat una caiguda en la incidència del coronavirus al Coll fins als 735 casos per cada 100.000 habitants, estant per davall de la mitjana autonòmica. No obstant, la capital alcoiana restarà tancada perimetralment durant els propers 3 caps de setmana des de la vesprada de divendres fins primera hora del matí de dilluns. I després de conèixer amb més detall quina és la situació que es viu respecte a l'evolució de la pandèmia a la ciutat de referència, a l'interior de la província d'Alacant, a la ciutat
del COI. Anem a tancar el primer bloc, el dedicat a les notícies, a Informatius TV, en aquesta nova jornada, en aquest divendres, dia 12 de febrer, i encetem el nostre segon bloc, el de l'habitual entrevista que duem a terme a Informatius TV. I saludem a continuació a Maite Gimeno, regidora de Turisme, de Sanitat i d'unes quantes coses més de l'Ajuntament de Castellà. Maite, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Primer que res, preguntar-vos com esteu. Ja saps que portem pràcticament un mes i mig amb especial seguiment degut a aquesta situació que es va donar respecte a l'evolució de la pandèmia a la ciutat a la qual representes. Ara ja pareix que la cosa va un poquet a millor després ja de passar confinament perimetral, etc. Exacte, ja va estar mesurant-se ja més el que és la incidència està ja baixant. Avui han sabut ja les nous dades que ha tret Conselleria, i el dimarts estàvem en 106 per casos i avui tenim 82 casos. Entonces volen dir que anem baixant molt poquet a poquet i paulatinament, però sí que el tancament pericial, la veritat és que ens va vindre molt bé per la incidència que teníem tan gran i els resultats de tot allò pues, ha carrejat en que han sigut molt beneficiosos. Poquiu a poquiu pues, va notant-se, però sí, nosaltres que estem prou en contacte en el centre de salut està dient que les PCR, el que era la prova de fer les PCR, també havia baixat ja prou i, per supost, pues, a veure si en unes setmanes ja pràcticament ens pues, trobem ja la normalitat i en obrir ja el dia 1 de març pues, tenim ja una incidència molt poqueta o quasi que gens i els casos pues, també siguen les mínims perquè la veritat és que el poble de Castellà està fent un sacrifici molt gran. Són moltes setmanes, molts dies, les que portem pues, en aquesta situació i, clar, pràcticament la gent pues, no està fent la vida normal dins de lo que toca, a part de que en altres poblacions, però, clar, nosaltres vam a començar antes que ningú i la veritat, pues, això, que sempre estem demanant-los un poc més d'esforç, un poc més d'esforç. Però jo entenc que estem tots ja cansats, la joventut també està cansada, la gent major, però bueno, dins de lo que toca, pues, a veure si pràcticament acabem quan antes i podem trobar-nos altra volta la normalitat, és el que marca. Maite, ho deies, en el Nadal, abans inclús del Nadal, ja esteu prenent més mesures ací a Castellà. Després, quan la resta de les nostres comarques estan en una situació amb una incidència més complicada, ací esteu ja millorant fins al punt de que éreu pràcticament d'un exemple després d'aquest confinament perimetral. Però ara s'allarguen més encara les restriccions fins a l'1 de març a una localitat que compta amb multitud d'establiments hostalers. Què és el que es traslladen? Molt bé, en les hostalers farà aproximadament 15 dies, estem en contacte amb ells, hem estat fent reunions pues, setmanals, de dos o tres reunions a la setmana, pues, claro, és una incertidum perquè ells pràcticament estan, pues, lo que la majoria d'hostalers estan molestos, perquè el primer que diuen i pensen és que els contagis, sempre diuen que els contagis venen de l'hostaleria i no venen de l'hostaleria, venen més de l'àmbit social. Però, claro, on més ens enjuntem a l'hora de fer-nos un cafè, d'esmorzar o fer-nos una copa, és en l'hostaleria perquè l'hostaleria, pues, claro, no portes la mascareta. Entonces, a l'hora de menjar, pues, si estàs en contacte amb altres persones que no és l'habitual, pues, és on pot produir-se el contagi perquè ve de fora, no perquè ve de l'hostaleria. Però, bueno, se ho han agarrat prou bé des de lo que cap, estan complint totes les mesures i diuen, pues, a veure, si això s'acaba pronte, i des de lo normal pues, comencen a treballar. Ells el que més, la incertidumbre que tenen és que diuen que el que no volen és que parar ara com han parat, tornar a rear i tornar a parar. Ells el que volen és que diuen que si el dia 1 obrin ja el que és, mos obrin a tots i obrin a l'hostaleria, pues a veure si es manté tot l'any i no es torna a parar. Perquè, claro, el tindre que parar i arrear, pues tot això pues, pa ells és un incordio perquè, claro, tenen que comprar els productes, tenen que estar, tenen els frigorífics acondicionats en aliments, aquests aliments després si tarden molt temps a obrir no valen per res, és desperdici d'aliments. Aquesta incertidumbre és la que més les molesta, però bueno, dins de lo que està per previst, la veritat és que pues, ho han agarrat prou bé.
Maite, han creat inclús una associació i li donen cobertura a aquesta nova associació d'Oci Informatiu TVA per a fer força i sobretot per a conèixer un poquet més al voltant de les ajudes del Pla Resistir, que en principi gestionareu els propis ajuntaments. Què sabeu d'aquest tema? Exacte, ells han muntat una associació nova perquè antes estaven el que era l'Associació de Comerç i Hostaleria. Ells van veure que l'hostaleria pràcticament no té molt que veure en el comerç, perquè el comerç pues, té altres, pues, com dic, té altres problemes, té que buscar altres solucions diferents a l'hostaleria. Entonces l'hostaleria al final ells van decidir pues, d'això, de dir que s'inicien d'ahir, i entonces ara en castellà tenim pues, l'Associació de Comerç i l'Associació d'Hostaleria. I el que tu dius del Plan Resiste, tot això les ho vam fet arribar ja. Està previst, si no passa res, que a últims de la setmana que ve o principis de l'altra facem un ple extraordinari, el ple extraordinari per a gestionar ja tot el que són les ajudes, perquè, clar, no podem encara fer ese pleno i traure aquestes bases de lo que és aquesta ajuda, perquè les diners de conselleria ja les hem rebut, ja estan confirmats, però les de la Diputació encara esta setmana que ve faran un ple extraordinari per a poder traure les diners que ens perteneixen a cada població. Hasta que no tinguem aquests diners, pues no podem fer aquest ple. Però bueno, en el moment que Diputació ja ha fet el seu pleno, a continuació ho farem nosaltres, i aquestes ajudes van basades en el que és un plec de condicions, que dins d'aquest plec de condicions pues, seran ajudes directes, però aquestes ajudes directes sí que portaran certa documentació que tenen que presentar. La documentació serà pues, en el que és en gasto corrent, pues, per exemple l'alquiler, l'aigua, la llum, el que siga l'autònomo, però que no hagin demanat anteriorment. Són compatibles, però no poden ser duplicats, vol dir-se. Si anteriorment s'havien demanat ja tres ajudes i anem a posar que entre juny i setembre ells han presentat el seu autònom, no podran presentar aquest autònom així en aquestes ajudes, però sí que podran presentar l'autònom a lo millor pues, de setembre a desembre, perquè no estan incluïts, igual que la llum, igual que tot. Són compatibles, però no poden duplicar-se en altres subvencions que hagin ells sol·licitat. Però bueno, pràcticament van entrar tots, com tots sabeu, pues, seran 2.000 euros per cada autònomo, més 200 euros per cada treballador que tingui. Maite, a banda d'això, volia parlar-te també d'altra de les... Volia que es parlares tu més bé d'altra de les apostes que esteu duent a terme, en aquest cas des del Departament de Turisme, com és la creació d'una Film Office, d'una oficina dedicada a gestionar la possibilitat de que Castalla albergue també rodatges de pel·lícules o de sèries a una localitat que té en els seus atractius patrimonials un punt fort, no?, en aquest sentit. Exacte, he sigut durant aquest any de pandèmia, aquest any passat, que en el mes de pandèmia que hem estat, pues, lo que hem estat ha sigut treballant en un projecte que volem posicionar el que és a Castalla en el que has dit tu, pues, un panorama cinematogràfic. Es tracta d'un conveni que tenim que fer entre l'Ajuntament o entre Turisme i Costa Blanca, que es diu Fil Comission, que és una oficina creada per la Diputació Provincial d'Alacant, i l'objectiu és facilitar el treball a les empreses professionals del sector audiovisual per a que puguen rodar en la província. Nosaltres ho vam veure molt interessant per al poble de Castalla, perquè tenim un entorn patrimonial i molts monuments i molta natura per a poder ofertar el poble de Castalla. Entonces nosaltres el que sí que s'ha fet és hem ofertat el que són dins del projecte puestos públics i puestos naturals, com puguen ser carrers, monuments, edificis històrics, així com aquells privats. Què vol dir? Que també tenim molt entorn de lo que és la natura i alguns monuments privats, i el que estem fent és posar-nos en contacte en aquelles empreses o en aquelles persones particulars que vulguin posar també aquest entorn o aquest patrimoni per a que puguen ser rodades pues, aquesta part privada per a que el poble de Castalla i per a qualsevol, pues, vull dir, per a qualsevol persona que vinga a rodar pues, pugui disfrutar-ho i que sapiguem que podem entrar dins de lo que és aquest entorn d'aquesta pel·lícula. Dir que
s'ha treballat, que són recursos de molta recopilació, un treball molt engorrós durant tot l'any, perquè clar, ho volen molt desglossar per lo que han sigut monuments, per lo que han sigut carrers, per lo que ha sigut la naturalea, per lo que han sigut també espais públics, com puga ser la Casa de Cultura, o puga ser el castell. Entonces, tot això està recopilat dins de lo que és aquest entorn. Entonces, el municipi de Castalla, nosaltres creiem que reuneix aquests requisits de valor patrimonial d'aquests monuments i d'aquesta natura històrica que tenim, i per supost és el que nosaltres hem estat treballant per a donar a conèixer i per fer aquest conveni en la Diputació d'Alacant per a poder entrar com a ciutat del fil comissió. T'imagines ràpidament, Maite, que en un futur no massa llunyà Castalla és l'escenari de sèries com pogueren haver sigut, per exemple, Joc de Trons o alguna cosa d'això amb els castells, etc. Calculem que sí, perquè ja no sols és el patrimoni de lo que és el patrimoni del castell, sinó que també tenim moltes carrers del centre històric molt emblemàtiques, després tenim lo que és la natura de la Serra del Maimó i de lo que és el Xorre de Catí, que ahir també pues, moltíssima gent puga entrar, després quan tenim puestos, tenim també lo que són finques privades, de que puga ser Planises, o puga ser el Carrascal, o puga ser la Font de la Carrasca, que tot això és el que estem fent. Hem estat treballant per posar-nos en contacte amb totes aquestes persones privades per a que puguem també pues, puguem gravar aquestes pel·lícules que tan interessants són. També hem posat el que és la Batalla de Castalla, el que va ser el camp de la Batalla de Castalla per poder fer una recopilació. Entonces, tot això és el que nosaltres hem presentat i el que està en valor per a veure si pot ser un atractiu per a que Castalla puguem entrar en aquest reportatge, pues, en aquest panorama cinematogràfic. Maite Gimeno, regidora de Sanitat, de Turisme, etc etc de l'Ajuntament de Castelló. Un plaer haver compartit aquesta estona amb tu. Moltes gràcies per atendre'ns, com sempre, i sobretot enviar-vos de tota la força i que porteu tota la cura possible per acabar i a deixir una vegada per totes d'aquesta situació pandèmica. Moltes gràcies, i ja soles dir per això que les persones que les ha faltat un ser querit, pues, la veritat que nosaltres també no ho sentim com ells, però que sí que estem dolguts perquè sabem que aquesta pandèmia està arrastrant a molta gent, que sabem que estem dient que un últim estibonet, però sobretot que estem en ells i a veure si eixim pront de tot això. I tenim per altre costat pues, l'alegria de poder ser projecte del 5, de lo que és el Filcomis, i per a poder-se portar pel·lícules i sèries al poble de Castalla. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, Maite, un fort abraç i fins pronte. Les paraules de la regidora de Sanitat, de Turisme, diferents responsabilitats des de l'Ajuntament de Castalla. Per a Maite Gimeno, com sempre, després d'aquesta habitual entrevista, anem a abordar d'ací a res l'actualitat meteorològica per a tancar una nova edició d'Informatius TVA. Moment per a la meteorologia, per a conèixer l'oratge que cal esperar cara al proper cap de setmana, concretament en la jornada de dissabte, que és la que segueix aquest divendres, en la que també hem tingut vent molest pràcticament al llarg de tota la jornada amb algun episodi de precipitacions molt esporàdiques, això sí. Com veuen, cara a la jornada de demà dissabte, dia 13 de febrer, estabilitat atmosfèrica, cúmuls de núvols alts no massa compactes, una situació que ve produint-se al llarg de tota aquesta setmana, inclús de l'anterior, on ja no hem tingut ja pràcticament ni precipitacions, a excepció d'aixòs moments massa curtets i amb precipitacions molt esporàdiques a les nostres comarques. I ja fa prou temps que no plou, en una època en la que hauria de caure aquesta precipitació. Respecte a les temperatures, davallada notable, especialment en el cas de les màximes, que poden caure de l'entorn de 4-5 graus, mentre les mínimes continuaran mantenint-se pràcticament en tots els casos per damunt dels 10 graus, a excepció d'aquelles localitats que es troben ubicades a major alçària sobre el nivell del mar, especialment a la subcomarca de la Foia de Castalla. També aminorarà la força del vent en aquesta jornada de dissabte i sí que esperem tindre una jornada més còmoda.
I com sempre, volem animar-los i recordar-los que poden vostès convertir-se en protagonistes d'aquesta secció de la meteorologia amb la qual posem punt i final a una nova edició d'Informatius TV. Poden fer-ho, com sempre, fent-nos arribar les seues imatges, ja siguin fotografies o vídeos, bé al correu electrònic orage@tv-a.des o bé a través de les nostres xarxes socials per a després clausurar, com anem a fer de seguida, una nova edició d'Informatius TV amb les seues imatges. La primera d'elles, aquesta panoràmica captada des de la Serra d'Onil, concretament des de la pujada cap als Castellers per Lucía Sánchez al voltant de les 10 del matí de la jornada de dijous. Com veuen, estabilitat atmosfèrica, esos núvols alts i no massa compactes que venen caracteritzant tota aquesta setmana, a excepció d'algun moment en el que sí que passa un poquet més de nuvolositat més contundent i que ha deixat alguna goteta a les nostres comarques en aquesta jornada de divendres. També Lucía Sánchez captava aquesta instantània amb la seva càmera, també des del terme municipal d'Onil, alguns dels pics de les muntanyes que envolten el seu terme municipal, altra instantània captada en la jornada d'ahir dijous al voltant de les 10 del matí, com poden veure, amb situació molt estable als cels. Res més per avui. Després d'haver revisat aquestes instantànies, anem a posar punt i final a una nova edició d'Informatius TV en aquest divendres, dia 12 de febrer. Com sempre, recordar-los que conforme acaba aquest espai tenen nova cita amb l'actualitat meteorològica, amb l'oratge, amb Jordi Payà. Ja saben que és un dels meteoròlegs de referència a tota la comunitat valenciana des de fa molts anys, a banda de company amic d'aquesta casa. Seguidament arribarà una nova edició d'Informatius del grup ESAB, l'actualitat de caire regional sota el prisma de les televisions comarcals i de proximitat, entre les quals es troba aquesta. A més, aportem en aquesta ocasió totes les dades referents a l'evolució de la pandèmia en termes globals de ser interior de la província d'Alacant. Dades que també podem trobar, ja ho saben, a la nostra pàgina web www.tv-a.des. I seguidament, conforme acaba Informatius ESAB, arriba l'espai especial estrenat recentment per aquesta casa, que és Informe Covid. Tota l'actualitat que s'ha generat al llarg de tota la setmana referent a la pandèmia, tractada per la nostra companya Ajo Baix, per a que vostès no perguin cap detall de tot el que té a veure amb aquesta situació que estem vivint ja des del mes de març de l'any 2020 i de la que ja estem un poc fartets. Però ja sabem que depèn exclusivament de tots i cadascun de nosaltres acabar amb aquesta situació, del nostre trellat, del nostre comportament i del seguiment que duguem a terme de totes les mesures, de totes les restriccions per a mantenir lluny de tots nosaltres aquesta infermetat de la Covid-19. Res més per avui. Nosaltres tornarem el proper dilluns a partir de les 8:30 de la vesprada en una nova edició d'Informatius TVA per a repassar tot el que ens hagi deixat darrere i tot el cap de setmana i també la mateixa jornada de dilluns. Cuiden-se vostès per a cuidar a la resta, siguin feliços i que tinguin un molt bon cap de setmana, sempre donant-los les gràcies per llegir TVA.